Hola, com esteu, policies en progrés? Avui farem el títol 5 de les relacions del govern i les Corts Generals. Un petit apunt. Ara mateix imagino que penjaré el vídeo i es veurà a 480p quan el pugi, perquè m'ha passat amb l'últim vídeo. He mirat i l'he intentat pujar un parell de vegades més, si us fixeu aquí. He mirat i se veu que al principi se puja amb mala qualitat i conforme YouTube ho va processant el vídeo ja millorarà la qualitat. De totes formes, us ho podeu prendre, ja us dic, com un audiollibre, com ho faré jo, sí que assenyalaré punts i res més, conforme imagino que passi una setmana ja ho podreu veure correctament. Per tant, anem a començar. I títol 5, de les relacions del govern i les Corts Generals. Us he ficat un esquemeta aquí i us parlaré d'aquest esquemeta. No me n'enrotllaré bastant per aquí, sinó que amb aquest esquemeta ja tindreu suficient i ja tindreu el que s'ha de donar cara a les oposicions a Guàrdia Urbana, policia local. Bueno, anem a començar. Control del govern per part del poder legislatiu, Corts Generals, cambres legislatives, Congrés i Senat, títol 5 de la Constitució espanyola, relació entre el govern i les Corts Generals. Govern, recordeu, és el poder executiu i les Corts Generals és el poder legislatiu. Si us fixeu, aquestes tres parts són mecanismes de control que tenen les Corts Generals. Els mecanismes de control vindrien a ser, per primera banda, demanar informació al govern, després requerir la presència de membres del govern per a que donin compte de les seves actuacions i després interpel·lacions, preguntes i mocions. La diferència entre una interpel·lació i una pregunta. La pregunta és que les preguntes se fan directes per part d'un diputat i un senador i una interpel·lació és una vegada efectuada una pregunta al ministre corresponent, altres forces parlamentàries poden intervenir també. Després passem a qüestió de confiança. Què és la qüestió de confiança? Com es presenta? La qüestió de confiança només la pot presentar el president del govern. En aquest cas, a Espanya no hi ha hagut mai, que jo recordi, o que jo sàpigui, potser hi ha hagut alguna, però potser jo crec que no, que jo sàpiga, mai cap qüestió de confiança. A Catalunya va haver una quan Puigdemont necessitava aprovar pressupostos, i és que bàsicament era o aprovar els pressupostos o dimitir per part d'ell. I bueno, es van aprovar els pressupostos i Puigdemont va seguir endavant en aquest cas. Després, com s'aprova la qüestió de confiança? S'aprova amb majoria simple. I si no s'arriba a la majoria simple, fracassa. I si fracassa, el president hauria de dimitir. Llavors, com bé sabeu, no es farien noves eleccions, sinó un altre procés d'investidura. I com se fa el procés d'investidura, el procés d'investidura, el rei consulta, proposa candidat, el Congrés el vota amb majoria absoluta o després amb majoria simple. Un petit recordatori que sempre va bé. Després, per altra banda, una cosa que vull remarcar abans de tot també és que això ho poden fer les Corts Generals, aquests tres, vale? Aquestes dos, la qüestió de confiança i la moció de censura, només intervindrà el Congrés dels Diputats. Ara hem passat de la qüestió de confiança, ara parlarem de la moció de censura. Moció de censura es presenta amb una dècima part dels diputats. I recordeu, al Congrés dels Diputats hi ha 350 diputats, per tant, una dècima part són 35 diputats. Han de presentar un candidat alternatiu. Si no m'equivoco, ara Vox volia fer
una moció de censura i volia presentar un candidat. Vox, si no m'equivoco, eren 50 o 55 parlamentaris, per tant no ho poden fer sense problema. L'altra cosa és que se'n surtin amb ella o no. Jo crec que no, personalment, més que res per les forces polítiques juntes, però, bueno, més que res per estar una mica al dia també d'actualitat que Guàrdia Urbana pues, se dona actualitat i cultura general. I si no m'equivoco, tenen pensat ficar com a candidat a algú de Barcelona. Algun candidat de Barcelona, ho han dit avui per les notícies. Però bueno, no m'enrotllo més. Han de presentar el candidat alternatiu, no es pot votar fins després de 5 dies de la presentació, s'ha d'obtenir la majoria absoluta al Congrés, o sigui que la meitat més un dels diputats. Per tant, clar, per això dic que la moció de censura que t'he pensat ficar a Vox és difícil d'assolir. Jo crec més que res que serà per donar a conèixer la persona i ficar pressió al govern, més que res buscarien això, en aquest cas. I després, conseqüències de la moció de censura. Dimiteix el president del govern i el candidat proposat, en aquest cas, si Vox proposa la moció de censura i guanyés, el candidat proposat pues, manaria i, com bé sabeu, seria anomenat pel rei i bueno, serien aquestes les conseqüències del seu triomf. I res més. Això és el títol 5. Ha estat el títol més breu de tots els que he comentat. Espero que us hagi servit aquest vídeo. Espero que si algú m'escolte que li vagi molt bé i molta força i molts ànims i a mi mateix també, perquè com bé sabeu jo també estic estudiant per aquestes coses i m'ho faig com una manera pròpia per estudiar. Així que molta força, nois!